Slow travel vol dir viatjar sense presses, disfrutar en cada moment. Naixís que duia 15 anys fent feina a una agència de viatges que va tancar en plena pandèmia i es va reinventar. I vaig dir, bé, idò, per què no mos tiram una miqueta més cap al luxe, més els viatges personalitzats. No són clients que t'agafen un vol i un hotel i ja està, i s'obliden, sinó que necessiten pues, tot un pack, excursions, que els orientis en restaurants, en visites, en hotels boutique, hotels significatius. El turisme d'alt poder adquisitiu és un valor a l'alça a Mallorca. De fet, ha resistit amb dignitat les embestides de la Covid. Hem tingut en determinats moments de la temporada números molt propers a 2019, després d'un 2020 molt dur, i un principi de 2021 també molt complicat, s'ha complit el que sempre dèiem, que el turisme de qualitat és més resilient. S'ha recuperat millor perquè potser es podria dependre dels seus propis mitjans per viatjar, dels seus propis vols, i no depenia tant potser de vols de companyies o de vols regulars. Un altre probablement hi ha recuperat un 65-70% de l'ocupació que havien tingut el 2019. Si bé fer pronòstics per aquest 2022 és mal de fer, els precedents deixen clar que qui s'ho pot permetre aposta per viatges un poc més cars, però diferents. Pues són una mica més exigents, cerquen lo millor de lo millor, no vol dir que sigui lo més car, ojo, però una comunicació més constant, han d'estar en constant formació, en constant informació per tot tema de restriccions, de tancaments, d'obertures, no? Per tant, valoren bastant més la nostra figura. A més de britànics, alemanys i nòrdics, hi ha un grup de visitants d'alt poder adquisitiu cada vegada més presents, els dels Estats Units i el Canadà.